Quan el foc refresca l'aigua i el gel la faça bullir per curar el mal d'Almansa, no ens vindrà res de Madrid. Això és molt més que una imatge poètica. És un crit de resistència, una denúncia del greuge sofert pel poble valencià des del 29 de juny de 1707, quan el Borbó va imposar el decret de nova planta, declarant el justo derecho de conquista, abolint els furs, privilegis i institucions del Regne de València. Els decrets de nova planta, al final, són l'ero més gran que hem patit com a valencians. 318 anys després, encara esperem que algú mos readmeta. I ja hem sentit així que, des de luego, ni serà Mazón ni el seu partit els que treballaran en aquest sentit. Serà el que diga Vox, no? Estan més preocupats per salvar-se del seu desastre de la dana que per fer coses a favor del seu poble. Per això se tenen que anar a casa. Des del grup socialista ho tenim molt clar. No volem derogar un decret o recuperar el dret civil per nostàlgia foralista. El que volem és construir normes modernes, útils i d'avantguarda, adaptades a la realitat actual. Apostem per una legislació ex novo, no per copiar l'antiga, sinó per garantir els drets propis, socials i de futur, i sense rèmores del passat. No volem que cap jutge, tribunal o institució torne a treure mai els decrets de nova planta com a excusa per a negar als valencians i valencianes allò que ens pertoca. I per això és oportuna esta iniciativa. Com deia Pi i Margall, els sistemes centralistes imposen la unitat. Els descentralitzats la generen. I l'Espanya que volem no és una Espanya uniforme i despòtica, com expressa el decret de nova planta, sinó una Espanya plural, rica i pactada. I sí, parlem de diàleg, perquè aquesta qüestió no és de govern ni de partits, és una qüestió de Parlament. I sense el suport de les forces majoritàries en aquestes Corts i també a Madrid no serà possible. Allí és on caldrà derogar la ignomínia de 1707. Li ho han dit fa un moment. El passat abril el PP va votar a favor d'una proposició de la Diputació de València que anava inclús prou més lluny que aquesta proposició, el Maulet Montpó. Allà voten que sí i demà votaran que no. Això se ho explica a algú? Però, clar, vist lo vist, des del 25 d'abril d'enguany, en un PP absolutament sotmès a Vox, ja es va marcar una inflexió. Primer lleven celebracions, després han vingut retrocessos en drets, votaran en contra d'esta proposició i després acabaran votant per a llevar l'autonomia. I el PP ho admetrà. Quina vergonya! No podem esperar res més de vostès? De veritat que no? Desde luego, el Partit Socialista votarà a favor i ho farem per coherència, perquè l'autogovern valencià no se pot sustentar en un decret de guerra, perquè el nostre dret ha de ser un dret viu i perquè el futur d'Espanya se construís des del respecte a la seva pluralitat. Votar altra cosa serà faltar el respecte al poble que ens vota. 228 morts. Mazón, dimissió. Moltíssimes gràcies.